Sabeu on estem? Estem al Parc de la Ciutadella i avui hem vingut a conèixer una miqueta la història d'aquest parc de Barcelona, que és un parc molt important. El 1714 va ser la guerra de successió. La corona d'Aragó va apoyar a la monarquia austríaca. Van perdre i el 1714, l'11 de setembre, el Dia Nacional de Catalunya, les tropes van entrar a Barcelona, va caure. Com a càstig van derruir una cinquena part que pertanyia al Bor per fer una ciutadella, un castell militar per oprimir la ciutat de Barcelona. Cap a l'any de l'exposició, el 1888, l'exposició universal es va fer a Barcelona, el general Prim va donar-li un pulmó a la ciutat. Vivia tancada dintre de les muralles i necessitava un espai. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.